no saps que la vacuna et fiquen un xip per a controlar-te? Però què dius? Jo passe, diuen que t'infecten el VIH. Sí, i que produeix malformacions. A veure si et quedes sense piu i no pots tindre fins setmana. O això, o que volen exterminar-nos a la majoria perquè som vas al món. Jo passé de ser exterminada. I jo. O, tot alhora, controlat, sense piu, malformat i mort. Vosaltres seguiu amb les xorrades que jo a partir d'ara seré lliure. Sí, tu vacuna't, ja veuràs. Sí. When my nervous system has healed, I stabilize myself and lower this tattered shield. Don't pretend that you've sunk my heart. We'll always tear it all apart and bring back the love again. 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 A bit of time could shed some light. They said more words could never rectify a lie. Don't pretend that you've sunk my heart. We'll always tear it all apart and bring back the love again. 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 Breathe in, breathe out. You won't ever fall through. Breathe in, breathe out. You won't never be misconstrued. So breathe in, breathe out. Què tal? Estàs nerviós? No et preocupes que això serà una punxadeta de res. On t'has amagat la cua? I a tu? On t'han posat el microchip? L'important és que diguen una miqueta de tu. Sí, i tant. Sí, moltes rialles, però al final tenia jo raó. Ja haveu acabat vacunant-vos tots i no us ha passat res. Cert, tenies raó, però no sé si serem tan lliures com deies. Pau. El món pot esperar una miqueta. Pau. Anna. La distància! De veres que encara estàs amb els protocols? Sí, és que... Ai, Pau, que ja m'he vacunat. Dis-li a ton pare que ja no necessitem protecció. Un moment. Ja sabeu que es refereix a la mascareta. No penseu malament. Té igual. Encara necessitem mantindre les distàncies fins que les autoritats consideren que ja ha acabat... Però quina distàncies? Si tu i jo, des de que perderes el cul per mi al pati, ja en som quasi un. No va ser exactament així. El banc era estret i...
Ah, era una metàfora. Anna, les distàncies. Encara? Però que ja s'hem vacunat. Relaxa't, que ja hem acabat amb la pandèmia. Pot ser, però al món encara hi ha moltes pandèmies que no solucionen amb una vacuna. Molt ben pensat. Saps el que pense? Clar. Farem tants sacrificis per acabar amb aquests problemes? Estàvem pensant el mateix. Quina connexió, no creus? Sí? Deu ser un senyal. Aleshores, ja es poden llevar la mascareta, no? Almenys tu i jo, que hem fet immunitat de grup. Suposa, no? Suposa que sí. Per fi, vine. Què passa ara? Anna, hem de parlar. Que bé ha sonat el meu nom en la teua boca i que poc m'ha agradat la segona part de la frase. A veure si tot això de la pandèmia No, resulta... sols que jo sóc d'anar a poc. Bring back the love again. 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 Recorda, sempre en protecció. It's time to shed some light. They said more words could I la distància. firelight. Don't pretend that you survive. We'll always tear it all apart and bring back the love again. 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 Mete y mig o 2 metres. M'és igual.